Hola, bon dia. Escolta, que m'han contat que en este poble teniu llodriers? Sí, allí vaig en el riu, han eixit unes quantes. Diu que ja fa molts anys també n'hi ha, però ara es veu que com estaven tranquil·letes, pues han tornat a vindre. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Vosaltres me podeu contar qui ha sigut el veí que ha gravat i s'ha llodri al riu? Som el clar. Un pare. Un pare. És ton pare? Clar. Escolta, i com ha reaccionat la gent del poble? Pues molt bé, molt il·lusionats, és una cosa molt bonica de tornar així i molt contents tots. On puc trobar jo ton pare? Pues segur que està en el riu fent fotos a pardalets i... Li agrada la natura, no? Molt, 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 li encanta, li encanta. Molt bé, doncs moltes gràcies i nosaltres anem a buscar-lo, vinga. Hola, bon dia, Asael, Irene, com esteu? Hola, bon dia, molt bé. Asael, venim a veure si tenim la mateixa sort que vas tindre l'altre dia, que vas baixar ací al riu i vaig de repent et trobes una llúdria. Com va ser això? Pues bueno, no sé si tindrem tanta sort, perquè la veritat és que jo crec que és molt difícil. Pues sí, no? Jo anava passejant a poqueta nit amb la família i bueno, jo porto la càmera damunt perquè m'agrada fer fotos de natura i en fi, soc aficionat a això i també per a fer alguna foto a la família. I, bueno, vegérem, en fi, en un segon, vegérem una cosa estranya que no sabérem molt bé determinar què era. I, bueno, em vaig esperar uns minuts i vaig tindre la sort que va tornar a aparèixer i, claro, jo tenia la càmera a la mà i, bueno, es va juntar tot un poc. I ahí va aparèixer la llúdria damunt, que havia pescat un peix enorme, no? Sí, en la sort, en la fortuna, claro, jo quan vaig veure en la càmera també em vaig quedar molt sorprès, la veritat, perquè havia pescat un peix i, entonces, pues, bueno, em vaig alegrar molt, la veritat. Irene, vosaltres és la primera vegada que veieu llúdries al poble, no? Sí, bé, jo és la primera vegada que les he vist en un vídeo gravat que vam fer fa uns dies. Fa molts anys sí que hi hagueren, no? Sí que vivien llúdries a este riu, no? Sí, sí que n'hi havien fa moltíssims anys, però amb la contaminació de les aigües i l'empobriment del bosc de ribera van desaparèixer. Hola, Sales, bon dia. Hola, bon dia. Quina alegria retrobar-me amb tu per a parlar de llúdries, així a Manuel. Esteu sorpresos vosaltres des de la Fundació Limne? Pues sí, molt sorpresos i molt contents d'esta troballa. Ens crida molt l'atenció que normalment nosaltres quan veiem imatges de llúdries als rius del nostre territori sempre són imatges nocturnes. I esta imatge és com molt natural, no? A les llúdries els agrada fer les seues tasques diàries en moments de tranquil·litat, quan menys presència humana existeix a l'entorn. Degut a aquest confinament, segurament les llúdries, les poblacions de les llúdries, han augmentat el seu ràdio de presència per tot el territori i s'han vist afavorides per aquest confinament. Sales, justament ahir és on ho vau trobar l'altre dia, excrements de llúdria, no? Sí, nosaltres des de la Fundació Limne estem portant endavant un projecte, el projecte Llúdria, junt amb un Global Òmnium i la Conselleria, per conèixer quina és la dieta de les llúdries. Aleshores, quina és aquesta dieta? Pues, bueno, estem trobant de tot. Estem trobant que es mengen serps, estem mirant que mengen molt de cranc, que es mengen molt de peix, que això ja sí que ho sabíem, però sí que ens sembla molt curiós la dieta de serps en alguns punts on la massa d'aigua no es continua. Doncs sembla que les llúdries estan més confiades que mai, així que nosaltres anem a quedar-nos ací al riu Albaida a veure si tenim la sort de gaudir d'aquest espectacle de la natura. De lentes persistents.